Bona tarda. El Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre estan a punt de superar les 1.000 víctimes mortals de la Covid-19 des de l'inici de la pandèmia. A més, la situació a les UCI cada vegada és més similar a la de la primera onada amb un sistema de salut al límit. De seguida repassem les dades, però al programa d'avui anirem a Reus, on les actuals restriccions causen malestar entre els comerciants del barri del Carme, que es manifestaran l'últim dissabte d'aquest mes per demanar que es puguin obrir els seus negocis al cap de setmana. A Mar a la Nova sabrem com se l'ha empescat un restaurador del municipi perquè els clients puguin seguir gaudint de la terrassa sense patir fred i complint les mesures sanitàries. A Gandesa descobrirem quin és el nou servei que ofereix la Biblioteca Municipal. I acabarem a Tarragona coneixent una nova parella de gegants que encara estan en procés de construcció. Aquí comença doncs un dia més el nostre viatge pel Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre. Benvinguts! Els comerciants del barri del Carme de Reus han dit prou i per això es manifestaran el pròxim dissabte 30 de gener en contra les mesures del govern. En uns instants us expliquem tots els detalls. Avui al Connecta 10 Comarques els parlarem d'aquests iglús d'aquí al darrere que continuen permetent que la gent pugui sortir a les terrasses dels bars i el restaurant respectant les mesures de la pandèmia de la Covid-19 i a més protegir-se de la climatologia. La cultura és un bé essencial i aquí a Gandesa ho saben molt bé i la porten a les llars de tots els municipis. Com ho fan? En uns minuts ho sabrem. Abans que acabi l'any, Tarragona tindrà una parella de gegants nous. Seran d'inspiració bizantina i aquesta tarda tindrem l'ocasió de veure com s'estan construint. Malauradament, en les pròximes hores, el Camp de Tarragona i les Terres de l'Ebre superaran la xifra de 1.000 víctimes mortals a causa de la Covid-19 des de l'inici de la pandèmia. Anem a conèixer amb més detall aquesta dada. A dia d'avui, el Camp de Tarragona ja té 853 morts i 138 a les Terres de l'Ebre, que sumen aquests més de 990 defuncions. De fet, aquí hem posat 911, estaria equivocat perquè en concret són 991 les persones que ja han mort arreu de la demarcació. El perfil d'aquestes víctimes és força clar. El 70% d'elles tenien més de 80 anys. I si ens fixem per comarques, el Tarragonès és on més morts hi ha hagut a causa del coronavirus de la demarcació, gairebé 350 persones. Però si ens fixem per tant percent de població, el Priorat és la comarca de la demarcació amb més mortalitat, amb 40 víctimes, totes elles a causa del brot de la residència Les Vinyes de Falset, que es va detectar el passat setembre. Per contra, l'altra cara de la moneda és la Ribera d'Ebre. Amb 15 morts és la comarca amb una xifra més baixa de mortalitat de la demarcació, tant per número com també per tant percent de població. Segurament totes aquestes dades seguiran empitjorant. En plena tercera onada, el que més preocupa ara són les UCI. Les xifres es comencen a semblar a les de la primera onada. A tot Catalunya hi ha més de 1.000 persones als llits crítics, ja sigui per coronavirus o també per altres patologies. I això està posant el sistema de salut al límit. Catalunya pot arribar a assumir, però de manera ja extrema, fins a 1.300 persones ingressades en els llits de crítics, una xifra a la que es podria arribar en les properes setmanes, sumant els ingressats per Covid-19 i els de la resta de patologies. Així ho assumeix ja el Departament de Salut després de superar aquest dijous el miler d'ingressats a les unitats de cures intensives catalanes, el 60% d'ells positius per coronavirus, concretament 621, una xifra aquesta darrera que podria arribar als 900 en les properes setmanes. D'aquesta manera superaria molt clarament el pic de pressió assistencial als hospitals de la segona onada de la pandèmia del mes de novembre i començaríem a parlar ja d'un nombre de casos similar al del mes d'abril. Des del departament manifesten que a hores d'ara els centres hospitalers catalans estan molt millor preparats que ara fa un any, però avisen que una ocupació de les UCIs al límit obligarà a reprogramar el funcionament hospitalari respecte a la resta de patologies. No podem ficar el nostre sistema conduint a 1.300 llits de crítics perquè prendrem mal, aquesta és la realitat. Puntualment pot ser necessari, tenim aquesta capacitat de fer-ho. És una capacitat de risc. Fer això vol dir que estem deixant de fer altres coses. Per tant, no és el ritme al qual el sistema ha de treballar amb llits de crítics, sens dubte. Al Camp de Tarragona, la xifra d'ingressats a cures intensives amb Covid-19 arriba aquest dijous a les 66, quan el pic màxim de la primera onada va arribar el dia 6 d'abril, quan hi havia 70 persones crítiques als hospitals del territori.
I és que aviat farà un any de l'inici de la pandèmia i també de les diverses restriccions. Ara ja portem des del 26 d'octubre amb mesures que han anat modificant-se. Un dels sectors, però, que sempre ha sortit escarmentat és el comerç. Actualment, per exemple, els centres comercials han d'estar tancats i totes les botigues considerades no essencials han de baixar la persiana durant tot el cap de setmana i així serà, com a mínim, fins al 7 de febrer. Això ha motivat els comerciants del barri del Carme de Reus a mobilitzar-se l'últim dissabte d'aquest mes, el dia 30 de gener. Neus Bartola, una de les seves demandes és que puguin obrir els caps de setmana, però què més reclamen? Correcte, una de les seves demandes, Jordi, és aquesta, però anem a veure la resta perquè n'hi ha més i ho fem directament amb un dels organitzadors d'aquesta manifestació, com és l'Edu, que és un dels comerciants d'aquí del barri del Carme de Reus. Bona tarda, Edu. Buenas tardes. Cuéntanos, ¿cuál es el objetivo al final de la manifestación que llevaréis a cabo el próximo sábado 30 de enero? Vale, mira, te explico. El objetivo principal, ante todo, no hablo solo en nombre de las tiendas, yo estoy hablando al nombre de todos los autónomos, de la A a la Z. La manifestación que es darle un poco de voz, porque estamos en marzo, haremos un año, que estamos sí, con COVID, pero estamos teniendo un montón de restricciones con nuestros negocios. Entonces la manifestación es esta, porque detrás de estas medidas, como por ejemplo, ahora los fines de semana cerrados, que del tema de los negocios no esenciales, detrás de cada negocio no esencial hay familias. De hecho, aquí vemos algunas de esas familias. Claro, entonces aparte, te repito que hay, yo entiendo que hay una pandemia, entiendo todo esto, pero aparte que un problema sanitario se está ligando demasiado a la economía. Nosotros estamos haciendo todos los esfuerzos posibles para aliviar a la pandemia, nosotros comerciantes, pero queremos que los políticos, quien nos manda de arriba, que entiendan nosotros, que nosotros estamos pagando igualmente los impuestos. El aforo, el bar, 30% menos. La tienda, el aforo, tiene que entrar 3 personas. Pero estamos pagando los impuestos 100%. ¿Me entiendes o no? Entonces, no lo entiendo. Cuando fue la primera ola, que nos cerraron 3 meses, me parece perfecto, todo el mundo cerrado, nos dieron alguna ayuda con la mutua y aguantamos. Pero ahora que estamos conviviendo con el virus, que un año, vamos a ser un año, yo quiero seguir conviviendo con el virus y hacer mi vida. Yo tengo familia, como la tiene el bar, como la tiene el feriante, como la tiene el espectáculo. Porque claro, Edu, para que la gente lo entienda, ¿cuántos establecimientos hay aquí en el barrio de Reus? Bueno, en el barrio, solo en el barrio del Carmen son 350. Solo en el barrio del Carmen. Pues calcula Reus cuántas tiendas tiene. Además, Reus es una ciudad muy famosa, es muy típica por las tiendas, por el paseo, por los shopping. Sí, es absurdo lo que estamos viviendo, que economía. Si yo trabajo y me hacen trabajar, puedo dar un futuro a un pensionista, puedo dar un futuro al policía que se le paga lo stipendio, el salario, el bombero, todo esto de aquí sale, de los esfuerzos de todo. Correcto, de todos los trabajadores. Muchísimas gracias, Edu, okay. Que si no te freno, hablas okay. Y ahora vamos, anem a parlar amb dues de les entitats comercials de la ciutat, com són per una banda el Tom de Reus amb Jacint Pallejà i per l'altra banda Unió de Botiguers amb Meritxell Barberà. Si us sembla, em fico al mig i m'agradaria que ens expliquéssiu, perquè ara veiem la situació del barri del Carme de Reus, però la situació en general de tot el comerç i tots els establiments aquí a Reus en general, quina seria? Per exemple, Jacint. Veure, jo crec que estem en una situació global, és a dir, estem apretant en tot moment, des del punt de vista econòmic, moltes situacions familiars, moltes situacions individuals, una sèrie de problemàtiques que veiem que en altres països europeus se solucionen amb la via d'injecció de més diner públic, aquí això no està succeint, i per tant, és normal que de tant en tant, i al futur és possible que més, aflorin situacions de nervis. Nosaltres com a entitats, òbviament, ho fem trucant a les portes de les altres administracions. I ràpidament, Meritxell, ara veiem aquesta manifestació que es produirà dissabte vinent 30 de gener, això a nivell del barri del Carme, no sé si es preveu una a nivell del comerç local en general. No, d'entrada una manifestació del comerç local no, perquè estem en pandèmia, estem en una situació
situació de pandèmia molt greu, per tant el que hem de minimitzar és contactes i molta afluència de gent, en aquest cas a la plaça Mercadal. Però el que sí que demanem també és que es tingui en compte el territori a l'hora de prendre les mesures, perquè no és el mateix, no es pot ser les mateixes mesures per una població d'un milió i mig d'habitants que, per exemple, d'un poble petit, que es queden sense serveis, es queden sense comerç. Les botigues som segures, i som segures de dilluns a divendres, però també ho som el dissabte. Molt bé, doncs moltíssimes gràcies als dos, i nosaltres el que fem, si us sembla, és marxar amb aquesta imatge, amb aquestes pancartes, que són justament les que repetiran dissabte vinent, 30 de gener. Doncs moltes gràcies, Neus, per portar-nos aquestes queixes i reclamacions del sector dels comerciants d'aquest barri de Reus. Però un dels altres sectors més afectats és també la restauració. Les restriccions vigents estan desfermant la creativitat de molts empresaris per poder seguir oberts, complint, això sí, totes les normes sanitàries. Avui ens volem fixar en uns iglús de plàstic que estan preparats per evitar contagis, però també pel fred que fa aquests dies si hem d'estar en una terrassa. Roger Font, com funciona tot plegat? Perquè semblen força còmodes. Ho són, Jordi. De fet, hem tingut l'oportunitat de provar-los. Primer de tot, advertir-vos d'una cosa, que és que aquest restaurant i aquest bar està ara mateix tancat, han obert expressament per nosaltres, estan complint amb la llei, per tant, són aquests iglus que tenim aquí al darrere. Veurem en seguit el seu funcionament, perquè ens ho explicarà el Robert. Ell és el gerent de l'empresa que ha creat aquest producte, un producte que cada vegada està arribant a més restaurants. Ens ho certificarà ara el Robert. Robert, bona tarda. Com se t'ocorre aquesta iniciativa? Estàvem en un moment crític de l'hostaleria, que no sabíem què fer. El meu company Andrei, que és el que va enginyar i va fabricar aquests iglús, va veure una alternativa a lo que era en aquests moments l'hostaleria, que és un sector molt tocat, i havia pensat de fer aquests iglús per aprofitar els espais exteriors en quant a les condicions meteorològiques no ho permeteixen. A més, ara el temps de Covid també va bé, perquè té tot un sistema, se pot incorporar tot un sistema de desinfecció a través de raig UV, que està molt bé. Robert, anem a veure com funciona. D'entrada hem de tindre en compte que aquests iglús són, diguem-ne, com les bombolles que anuncia, està explicant tantes vegades el govern. El que fan és que només s'hi concentri la gent d'una bombolla i, per tant, aquí no hi pugui haver, en aquest cas, contaminació ni externa ni interna, i a més aclimatitzada, perquè si fa, com deies ara fa un moment, fred o calor, doncs es pot climatitzar. A part, amb aquests elements, aquests dispensadors de gel que també fabrica la mateixa empresa. Sí, sí. Si et sembla, obrim l'iglú i així veiem una mica com funciona. Ens expliques les màquines que hi ha dins. Quines màquines tenim aquí dins? Quins aparells feu servir? Aquí ara mateix nosaltres fem servir una estufeta només, perquè el que fem servir, servim només un grup de bombolla, perquè els horaris no ens ho permet, com sabeu tots, i llavors no utilitzem la làmpara de raig UV, però sí que està a l'endoll i es pot ficar després de cada grup de clients. Nosaltres com a marca, la marca Estrella, us recomanem que el client que compra els iglús ho faci. I això és tot. Podeu passar a dir? Sí, anem a fer les coses bé. Primer vaig a ficar-me el gel per entrar i a advertir que el que dèiem al principi, que el restaurant i el bar tampoc no estan oberts. Farem que passi al nostre càmera, el Cristóbal, endavant. Tenim aquí a la Carla i a la Iris. Elles són clientes habituals. Per què heu elegit vindre en aquest bar per prendre alguna cosa? Per què el vau elegir? Home, perquè fa fred i així cobertes podem gaudir d'una estona agradable a la vora de l'aire. I perquè aquí es menja molt bé. Moltes gràcies a les dues. Tornem cap... Bueno, ja veiem aquí, aquesta és la il·luminació que acompanya el disseny, que a més és molt, molt acollidor. En aquest cas, ell, el Robert, ens explicava ara, tornem a sortir cap a fora. És una mica complicat. A veure, ara. Robert, ens explicaves que aquests iglus es poden higienitzar d'una forma automàtica, que és el que aconselleu quan ho veneu a altres empreses, però vosaltres, com que només esteu fent serveis només en una hora concreta, no esteu servint, esteu fent-ho manualment, no? Que també es pot fer. Sí, clar. Es pot fer manualment. De fet, és obligat, no?, utilitzar les substàncies desinfectants. I, com diem, nosaltres fem només un servei i per això no ho veiem innecessari instal·lar ara mateix la làmpara de raig UV.
Dic que fa pocs dies vam veure aquí un paisatge perfecte, que era la neu i els iglús aquí quedaven fantàstics. Sí, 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 si va apropar molta gent, va vindre molta gent, la gent se sent segura aquí dins? Sí, la veritat és que sí, la veritat és que ha sigut tot un èxit. Tot aquestes dues setmanes que han passat hem tingut quasi tots els serveis, tots els iglús sempre plens i a més ens ha portat gent a dins perquè venien a pel·liglú i al final s'acaben quedant a dins del restaurant. Jo animo a tots els hostalers que tinguin l'espai i la possibilitat de comprar-ho, és tot un espectacle per als restaurants. Moltes gràcies, Robert, per haver-nos acompanyat aquests iglús. Aquí en veiem un, dos i fins a tres en aquest restaurant de Móra la Nova, però cada vegada, Jordi, hi ha més gent, més restaurants que aposten per aquesta alternativa per poder salvar l'hostaleria. Segurament, aquests dies, que no ens podem moure massa de casa, molts de vostès han aprofitat per llegir. Qui segurament ho està fent són els habitants de Gandesa, i és que ho tenen molt fàcil, els hi expliquem. La biblioteca d'allí ha posat en marxa un servei a domicili. Quan un usuari demana un llibre, te'l porten a casa i ho fan a través de la bicicleta. D'aquesta manera s'ofereix un nou servei que es fa d'una manera molt sostenible. Joaquim Domingo, tot plegat, però va sorgir sobretot pensant per la gent gran o amb problemes de mobilitat. Doncs sí, Jordi, correctament. És un servei que es va posar en pràctica post-confinament amb l'ús de la bicicleta. Primer, pensat per gent gran o persones amb mobilitat reduïda, però a poc es va anar estenent a la resta d'usuaris. Com funciona? Els usuaris truquen per telèfon o envien un WhatsApp a la biblioteca i el porten en bicicleta a totes les llars del municipi. Cinta, bona tarda. Hola, bona tarda. Podríem dir que el confinament va ser el punt clau per tirar en marxa aquesta iniciativa. Exacte, així va ser. Ja era un servei que volíem oferir el mes d'abril, que malauradament no va poder ser, i finalment, pues, un cop hem obert una altra vegada la biblioteca, vam decidir posar-ho en marxa. Cada cop es va estenent a la resta d'usuaris, té molta demanda? Bueno, jo el que dic és que si oferim aquest servei, encara que sigui per pocs usuaris, ja és necessari i útil. Llavors, no té una gran demanda, però bueno, hem servit més de 30 documents durant el que portem de mesos, des del maig de maig fins ara. Hem servit, bueno, doncs, a uns quants usuaris i usuàries, principalment usuàries són. Moltes gràcies. Bona tarda. Maite, podríem dir que és un servei totalment sostenible. I tant, és una bicicleta, és un transport net i gràcies a la bicicleta ens podem oferir el servei a més població de Gandesa. Abans ho fèiem també caminant o algunes vegades si era, per exemple, anàvem a la llibreria també, recollir els llibres també ens serveix. I d'aquesta manera pues, ens podem desplaçar pues, més ràpid i, bueno, com hem dit, és molt sostenible, no fem servir cap motor. I també feu recomanacions, oi? Sí, quan ens truca un usuari a la biblioteca per demanar el servei del préstec i diuen pues, qualsevol cosa, i diem, qualsevol cosa, diem-nos una mica, no, les teves preferències, quin gènere literari t'agrada, quines coses t'agrada llegir, perquè una cosa és una novel·la, una altra cosa és un llibre d'assaig, una matèria, i d'aquestes maneres pues, ens ajuden i els podem oferir pues, un llibre adequat a les seues necessitats. Moltes gràcies. Molt bé. Bona tarda. No només envien llibres, sinó que també revistes, música, tot tipus d'articles, i això ho sap molt bé la Mari Carmen. Hola, bona tarda. Hola, bona tarda. Mari Carmen és usuària d'aquest servei. Quina és la valoració? Perquè facilita molt les coses. La valoració és un 10, perquè mira, en aquest confinament que han donat doncs hem tingut un servei molt bo. Elles ens diuen, pues, aquestes són bons, aquests no són bons de llibres, a part que jo ja sé els que m'agraden també, no se porten a casa i només cal sortir i estem pues, molt ben servei. Tenim molt bon servei amb aquestes noies. I en demana sovint? Bueno, cada vegada me'n porten dos o tres i quan s'acaben, pues, tornem a demanar. I en la bici totes pinxes m'ho suporten. Déu-n'hi-do, Déu-n'hi-do. A més també és una manera d'interactuar, sí, oi? Sí, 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 és molt bonic el que fan, és un servei molt xulo i ens agrada molt a la gent gran que ja no podem sortir tant i hem estat molt tancadets, doncs és un servei que ens donen que va molt bé.
Moltes gràcies i a seguir fent ús d'aquest servei. També aquest servei és una manera d'apropar la cultura a totes les llars del municipi, perquè és molt essencial en aquests temps tan difícils de pandèmia i fa que també ens n'oblidem una mica d'aquests mals moments. Vull acabar amb una frase d'una cançó de Sau d'ara fa molts anys, i és que amb un llibre mai estaràs sol. Clar que sí, Joaquim. Com ens agrada que també la cultura sigui tan pròxima per la gent, i vaja, que la gent de Gandesa, zero excuses per agafar un llibre, una revista, el que sigui, ara ens ho explicaves, i que comencin a xafardejar. I com ens agrada tant la cultura aquí al Connecta 10 Comarques, no deixem de parlar d'ella. Marxem, però, cap a Tarragona, perquè si no hi ha res que ho acabi impedint, la ciutat estrenarà enguany una nova parella de gegants. Seran els gegants bizantins i, com aquell qui diu, ja estan gairebé a punt de sortir del forn. Tot plegat ho ha dissenyat un jove tarragoní que és també qui els està creant amb les seves pròpies mans. Això sí, amb la col·laboració d'algunes colles geganteres de la ciutat, perquè déu-n'hi-do, hi ha molta feina. Joan Cama, són gegants i, per tant, seran alts, però se sap quina alçada tindran aquests dos nous? Perquè o tu ets molt alt o no estan encara del tot acabats. No, no. És que no són aquests. Ara t'ensenyarem com estan els gegants bizantins. De moment, mira, us ensenyem un tastet. Aquesta és la mà del gegant bizantí. Parlarem amb el seu constructor, però també tenim amb nosaltres l'ideòleg. Aaron, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Bona tarda. Escolta, d'on ve la idea de fer una parella de gegants bizantins per a la ciutat de Tarragona? Bueno, la idea ve perquè ja de fa temps ja teníem aquest projecte en mans. ¿Vale? És a dir, bueno, un projecte que teníem una altra gent. I clar, llavors va quedar parat. Llavors, què va passar? Pues, al tenir-lo parat, em va vindre a buscar l'Alejandro, que volia fer una parella de gegants i això, i hosti, dic, per què no uns bizantins? Li vaig passar amb ell el projecte i li va agradar, i endavant. I endavant. Anem a veure com estan anant aquests gegants bizantins. Sí, sí. Tenim la primícia, eh? Els podem mirar als ulls. Hem vist la seva mà i aquesta és l'aparença que tenen els gegants bizantins. Alejandro, què tal? Bé. Mira, fem una cosa, ens apropem una miqueta més als gegants, perquè ara ho comentarem, això. Tu ets el constructor, sí. Joveníssim. Són els primers gegants que fas? Com estan anant? Bueno, pues, per ara m'està agradant el resultat, ja. I sí, està bé. De què estan fets aquests gegants? En principi, la cara, les mans i... bueno, quasi tot és de cartó o pedra. Mm-hmm. Però el cos és de fusta i fibra, de vidre. I quan pesaran? Entre 60 i 70 quilos. De moment tenim l'ocasió de veure en primícia el gegant bizantí. També té la seva parella, la geganta, que en aquest cas ens guardem la sorpresa per quan s'hagi d'estrenar. Quan serà això, més o menys? Bueno, si... això... Depèn, no? Bueno, sí, depèn. Si això tot passa i està millor, doncs sí. Aniran molt ben vestits. Què és el que tenim del seu vestit? Què és el que sabem? Doncs que seran molt luminosos, amb molts colors i tot això. Fem una cosa. Anem a conèixer encara un últim testimoni, perquè aquests gegants s'estan construint, en aquest cas, ja ho veuen, a la seu de la colla gegantera del casc antic. Miquel, què tal? Bona tarda. Bona tarda. Escolta, vosaltres els esteu ajudant també en la creació d'aquests gegants. Bé, com? Nosaltres els ajudem amb una miqueta d'assessorament, el que és deixar-los la sede, perquè encara no tenen sede, i res, perquè tinguin aquest poder, tindre aquest espai perquè ells puguin treballar. Què representa per vosaltres ampliar la família de gegants de la ciutat? Perfecte. Tot el que sigui cultura i Tarragona, o sigui, per nosaltres, perfecte. Ampliem. I ja per acabar, com estan passant els gegants el confinament? Malament, com nosaltres. Sí? Fatal. Tenen moltes ganes de sortir, tenen moltes ganes de veure com riuen els nens, la seva expressió de cara, i nosaltres també, amb ganes de sortir. Escolta, a més, tenim un problema aquí, ho estem veient. Mira, fem una cosa, ens apropem amb ells també. Hi ha un problema, i és que a mesura que els aneu construint, també els heu de provar, no?, per a veure l'equilibri i tot. Com ho feu, això? Bueno, doncs mira, quan tenim temps, amb totes les mesures de seguretat, els traiem durant un 20 minutets com a molt, el muntem, els passem fins a la plaça Pallol, fem una miqueta de tomb, una miqueta de ball, perquè clar, el gegant es té que provar, perquè s'ha de saber la compensació de pes, saber si s'ha de treure, si s'ha de ficar més, i vulguis o no, són membres de colla que són molt joves i t'han casejat, perquè no sempre han portat gegants com nosaltres. I parlant d'una colla jove, Alejandro, a part de ser el constructor, tu seràs el cap de colla de la nova colla que tindrà aquests gegants com a protagonistes. Podem dir el nom ja de la colla?
Ho podem dir públicament? Clar, com us direu? Gegantes del Pallol. I com afrontes tu això de ser cap de colla d'una colla gegantera pròpia? Doncs il·lusió i un carrer que tinc que fer-ho bé. Doncs escolta, nois, som una cosa. Ens retrobem, per exemple, per Santa Tecla, amb els gegants ja al carrer... Sí? Seguríssim? Bueno. Doncs mira, sí? Sí, crec que sí. Potser sí, potser no. Fem una cosa, ho veurem. Tothom que estigui molt atent, doncs això, cap a Santa Tecla, a finals d'estiu, i veurem si els gegants bizantins surten per primera vegada als carrers de Tarragona. Ens ho anotem a l'agenda i n'estarem ben pendents. I escolta, felicitar l'Alejandro perquè déu-n'hi-do la feinada que deu ser construir uns gegants i per ser els primers no tenen gens mala pinta. N'estarem pendents de tot plegat. Moltes gràcies, Joan Cama. I nosaltres, doncs, gairebé no abandonem la cultura perquè avui acabem, com sempre fem, amb aquestes imatges que vostès mateixos pengen del Camp de Tarragona, de les Terres de l'Ebre, ja sigui del mar, de la muntanya. Recordin que ens poden etiquetar amb el hashtag Connecta10Comarques i aquí les mostrarem. Nosaltres tornem dilluns. Que siguin feliços i molt bon cap de setmana. Adéu.